Anem a seguir amb la lletra G. La lletra G és un break més curt. Ara, tots els breaks que hem fet fins ara eren breaks d'un compàs. Aquest és la meitat del compàs. Què vol dir? Que haurem d'allargar el ritme dos temps més. Val? El break en si és fàcil. El break en si fa això. La caixa amb la dreta, timbal amb l'esquerra, oliat dreta. És això, dues vegades. Llavors a plat, vale? Torno a fer-ho. Sí? Seria això. I però esclar, hem d'allargar el ritme. Si el ritme és... Això és un ritme sencer, és això. Doncs el que hem de fer és allargar-ho dos temps, que seria... Sí? Anem a provar-ho, va.